Benvinguts una setmana més al Sense Pròrrogues i estos per repassar l'actualitat dels equips catalans, els de casa nostra. Som-hi! I comencem explicant a l'Eix la victòria del Sabadell. Victòria molt important del Sabadell a la Nova Creu Alta per 3-1 contra l'Algeciras, això sí, Rubén, amb remuntada perquè els andalusos es van avançar al minut 14 amb un gol de Javi Avilés. A partir de la segona part, Agus Kosia, que després d'un penal polèmic que a continuació comentarem, empatava el partit. Al 79, després d'una bona centrada de Neco Aguilar, una martellada d'Agus Kosia que remuntava el partit, i a les acaballes, al minut 94, després d'una sensacional jugada col·lectiva entre Quadri, Alan Godoy i Miguelete, que donaven els 3 punts al Sabadell, que una jornada més continua líder. Hi va haver polèmica perquè el penal que transforma Agustín Kosia, doncs allí no sé ben bé què xiula l'àrbitre. A mi, sincerament, no m'ho sembla, perquè aquestes estirades passen a totes les àrees, tant en atac com en defensa. Si hem de pitar cada estirada com aquesta, doncs hi haurien 7-8 penals per partit i encara serien pocs. Sí, el Sabadell va tenir una ajuda de l'àrbitre. No passa res per dir-ho, però l'equip va remuntar. Després l'equip remunta, l'equip és superior, l'equip proposa, i hi ha un home clau en això, que és Ferran Costa. La clau de la victòria del Sabadell recau en Ferran Costa, que no li va agradar gens la primera part de 4 jugadors, estirada d'orelles a l'equip i 4 canvis d'una tacada al descans, Kosia, Miguelete, Alan Godoy i David Astals, per canviar totalment la dinàmica del joc, i Ferran Costa, que una vegada més va donar amb la tecla. Bueno, és la dinàmica que ha agafat aquest entrenador. 50 punts ja dels arlequinats, 5 per damunt de l'Atlético madrileño. A la Nova Creu Alta volen somiar en pujar de divisió, en tornar al futbol professional. Paciència, però, paciència. Victòria de l'Europa 0-2 al camp del Marbella. Les coses van posar molt de cara a partir del minut 4, quan l'equip andalús es quedava amb un home menys, i a partir d'aquí doncs, la zona de 3/4 de l'Europa, que té molta qualitat, amb Gailán, que va fer el primer al minut 11 i el segon al temps afegit de la primera meitat, Jordi Cano, per completar un bon partit de l'Europa, un partit tranquil, sí, però que visites una plaça de l'últim que s'està jugant la vida, equip necessitat, i sempre és visita complicada, però els de Dai Benítez que van estar molt bé. Hem de parlar, Aleix, de 2 jugadors. Sí, comencem amb Jordi Cano, que després del gol d'aquest cap de setmana és el pitxitxi dels 2 grups de primera federació. Ho hem parlat moltes vegades, un tio que a tercera ref i segona ref passava una mica desapercebut, ignorant que és un bon futbolista, però sí, no era l'espasa principal de l'Europa. Ha set primera federació, i el bo del Jordi, que s'ha tornat absolutament boig. 15 gols ja, és que és una animalada. Es diu ràpid, eh? És una es diu ràpid. I l'altre jugador és Gailán, el sastre escapulat, que està quallant una temporada magnífica. A mi m'encanta les vegades que l'he vist en directe, aquesta tècnica que té, com juga amb el seu cos. Control de pilota molt correcte. Sí, i a més és molt tècnic i es sap posicionar. Doncs va fer un gol i una assistència per donar els 3 punts als de Dai Benítez. I la xifra més impactant de l'Europa és que són un equip que a terres andaluses se'ls donen molt i molt bé. Jo no sé si és que volen anar a la fèria d'abril o què, però és que porten 16 de 18 punts possibles aquesta temporada, només un empat contra el Betis Deportivo, i els hi falta visitar el camp de l'Atlético Sanluqueño per intentar fer aquesta gran dinàmica de punts que l'Europa fora de casa és una passada. A Dai Benítez i el seu staff, que doncs, saben quin partit es poden trobar quan fan un viatge amb tants quilòmetres, i que ho estan executant a la perfecció. El pròxim partit dels escapulats, dissabte a les 2 del migdia, Can Dragó, horari estrany, contra el Betis Deportivo, els de la Vila de Gràcia, que volen sumar la primera victòria a Can Dragó. I esperem que arribi ja. El Betis Deportivo és un equip que ve d'avall, sí que ve de guanyar el derbi contra el Sevilla, si no em falla la memòria, però bueno, moment de la victòria a Can Dragó, que portem ja gairebé un mes i la volem ja. Europa, sisplau, doneu-nos aquesta alegria. Derrota molt dura del Nàstic, pràcticament tocats i no enfonsats, perquè hi ha un canvi a l'estructura tècnica, però 4-1 contra l'Eldense. Molt dura. A mi, mentre m'anaven arribant les notificacions del Bisoccer, no
no m'ho acabava de creure, sobretot els dos primers gols. Al minut 20 ja perds 2-0, és que pràcticament no hi ha opcions a fer res. Potser la nota més positiva d'aquest Nàstic enguany és Jaume Jardí, que ja porta però uns no fa quants miracles. gols, però és que tampoc es pot posar l'equip a les esquenes, han d'anar tots a una i treure aquesta situació complicada. Han hagut canvis, Aleix. Sí, això sí, marxa Parralo, entra Alfaro, canvi de dinàmiques a la banqueta, que crec la considero almenys necessària. Tampoc crec que la culpa recaigui exclusivament en l'entrenador, però almenys el Nàstic, la directiva, que intenten donar amb la tecla, que funcionen o no, jo ja no entro. Jo sincerament no sé si és culpa de la directiva, si és culpa dels entrenadors, si és culpa dels futbolistes. La gent del Nàstic, si ens ho vol explicar com ho estan vivint, endavant, però des d'aquí els sense pròrrogues que els enviem una forta abraçada, perquè són moments molt i molt durs. Un punt per damunt del descens, el Nàstic de Tarragona, i hem de recordar que el Múrcia té un partit menys, o sigui que si puntue el Múrcia, el Nàstic és equip... Mal descens. És que és molt fort, això, No som conscients del que li pot passar al Nàstic aquesta temporada, i jo, ara mateix, optimista... A mi em costa ser optimista, però queda temporada. Sí que és cert que el Nàstic està passant una etapa de partits que són molt i molt complicats, una petita turmalet. Esperem que a partir d'aquests partits millori una mica la situació. Però bé, van al camp del líder del Sabadell. Per tant, estarem a la White. La classificació, que la teníem amb el Sabadell líder una vegada més amb 50 punts, l'Europa, que és tercer, amb 44 i està a 4 de no fer el playoff, i com ja ho hem dit, el Gimnàstic de Tarragona amb el farolet vermell amb 33 punts, a tan sols un del descens, i a l'espera del que faci el Múrcia aquest dimecres. A Sant Andreu del Palomar són líders una setmana més i en solitari. Victòria amb remuntada inclosa. 1-2 a la Dani Jarques. S'avançava el filial Perico amb un gol de Jan Pérez i s'havia d'esperar fins a la segona part perquè arribés el gol de Josep Senyer, que s'estrenava amb la samarreta andreuenca, i tot just 3 minuts després Marquitos Méndez, el de sempre, que completava la remuntada d'un Sant Andreu que aspira a pujar en primera posició, o sigui, no hi ha més. Aquest ha de ser l'any per quedar líder. Molt important aquest gol de Josep Senyer contra l'Espanyol B, perquè és un futbolista que qualitat no li falta, té experiència a primera, segona, primera federació, ha baixat al fang ara amb el Sant Andreu, i és important que aquest tipus de futbolistes en aquest tram final de la temporada, on està jugant pràcticament la vida, estiguin més endollats que mai. Per tant, des d'aquí que confiem en el bo d'en Josep. I no podem deixar de parlar de Marcos Méndez, 11 gols amb el Sant Andreu, i això que no ha jugat tots els partits, i alguns inclús els ha començat des de la banqueta. Xifres per un davanter que assumeix la responsabilitat quan toca. El segon gol és de killer absolut. A nosaltres molta velocitat. Ens encanta Marcos Méndez i estem completament segurs que en farà uns quants més i d'importants per a l'ansiat ascens del Sant Andreu. Però, Aleix, hem de parlar també d'una persona en concret. Estem parlant de Nacho González, que, tot i que li va costar una mica a l'inici, tampoc va acabar de convèncer la parròquia andreuenca. A poc se'ls ha anat posant a la butxaca, principalment per la bona dinàmica de resultats que encadenen, perquè són ara mateix líders en solitari, 5 victòries consecutives, que és molt difícil això, segona federació, 13 partits consecutius sense perdre, que és encara més difícil, i és la 6a remuntada de la temporada. Per tant, Rubén, no sé què opines de Nacho. 6a remuntada, és que remuntar partits en aquestes categories i camps petits, complicadíssim, i Nacho González ha seguit amb la seva filosofia, i jo crec que és que li està donant molt d'optimisme a la parròquia del Palomar, i esperem que així segueixi, perquè de veritat que us volem a primera federació. Victòria del Terrassa per 1-0 contra l'Olot. Un gol de Mario Domingo és suficient després d'una jugada rocambolesca on la pilota cau als peus del lateral, que arriba des de segona línia i l'engalta molt bé, i dona 3 punts al Terrassa, que respira, i són 3 punts necessaris per la parròquia egarenca. Bé, de fet estan a un del playoff, i el més important és tornar a deixar aquesta porteria a 0, segona jornada consecutiva. L'Olot, tranquil, zona de ningú, no derrota està patint. Que ja comptaves amb ella, pot passar. Empat a 1 del Barça Atlètic davant el Baleares, i això que el filial de Belletti ho va haver d'empatar de penal al 92. O sigui, el Barça Atlètic no està passant pel seu millor moment,
potser no pels resultats, però és que tampoc pel nivell de la plantilla en relació a lo que està oferint als partits. O sigui, jo, des del meu punt de vista, crec, Aleix, que hi ha una mala planificació, ja ve des de l'estiu amb el mercat de fitxatges, i els equips estan passant per damunt del conjunt de Belén. També molts jugadors estan alternant dinàmiques amb el primer equip, fet que tantes lesions al primer equip del Barça estan afectant una mica el Barça Atlètic. No, ja ho sé, però la situació és la que és. Un dels equips candidats a quedar primers està... A 9, Ja. No, si primers no quedaran, això està clar. Però al playoff al Barça Atlètic jo tampoc me'l voldria trobar, Per tant, paciència i a veure. No sé ni si el farà, mira el que et dic. Qui està en un moment crític és el Reus, que va perdre per 0-1 a casa contra l'Alcoyano. Un gol de Ramon Folch en pròpia porta al minut 13 va ser suficient per l'equip valencià. Això sí, el Reus, que ho va intentar fins al final, a part de que l'Alcoyano es va quedar amb un jugador menys per l'expulsió d'Adri Lledó per doble groga. I amics del Reus, sisplau, espavileu una mica, perquè no estan donant els seus resultats a les últimes jornades. No sé si és que la plantilla està cansada, però a l'esprint final hem d'arribar, no fotem. Continuen en playoff, 4 partits sense guanyar, però és que ara més perseguidors, Terrassa, Espanyol B, el mateix Alcoyano. Veurem com s'augura el tram final de temporada pels reusencs. Empat a 1 entre Girona B i València Mestalla, el duel de filials, que avançava als visitants amb un gol de Mario Domínguez. Bon gol, per cert. Sí, t'ho anava a comentar, bon gol. I ho empatava Carlos Garrido, però teníem, a més que l'empat, no? Hi ha una anècdota. Sí, l'anècdota del partit és que el porter del Girona B, Sergi Puig, va ser expulsat al minut 90 per una agressió i havia executat tots els canvis el Girona B, i qui es va posar ni més ni menys va ser Pol Arnau, que si recapitulem una mica, aquest jugador l'any passat estava al Logroñés i va parar 2 penals al Girona a la Copa del Rei per donar la victòria al Logroñés, i per més inri, Pol Arnau, el seu germà, també és porter. Correcte. I el seu pare, en pau descansi, també era porter. Per tant, el bo del Pol, que està tancant com aquest cicle de la porteria familiar, històries d'aquestes que portem al sense pròrrogues que ens agraden molt. Ens agraden molt, i a ell també li agrada quan s'ha de posar els guants. Ja ve de genètica. Sí, totalment. Derrota de l'Atlètic Lleida 1-2 contra el Poblense, 0-2 amb pràcticament 25 minuts. Res a fer l'Atlètic Lleida, que continua en descens una setmana més. El gol de Boris Garros, que va ser insuficient. Canvien del president, canvien de director esportiu, canvien d'entrenador, fins i tot canvien de camp, i fan molts canvis, però ningú serveix a l'Atlètic Lleida, que continua en descens, i tot apunta a que els números no donen. Expliquem una anècdota graciosa del partit entre l'Atlètic Lleida i el Poblense, i és que un dels nostres amics es va trobar l'estaf del Poblense per Lleida... La nit abans. La nit abans, correcte. No estaven de festa, fem aquest parèntesi. Passejant per la ciutat. I els hi van dir: feu-nos el favor i guanyeu a l'Atlètic Lleida. Quina va ser la resposta de l'estaf del Poblense? Vos farem el favor. Vos el farem. Doncs el Poblense, que va fer el favor, són gent que compleixen amb la seva paraula, un club humil, que des d'aquí els agraïm el favor i els enviem una forta abraçada fins a Terres Balears. Classificació ràpidament: líder el Sant Andreu en solitari amb 51 punts, marquen el playoff el Poblense, el Baleares, el Barça Atlètic, i el tanca el Reus amb 39 punts, perseguit de l'Alcoyano amb els mateixos punts, l'Espanyol B i el Terrassa amb 38, Girona B, Olot amb zona de ningú i en descens, i que així continuï l'Atlètic Lleida. Saltem ara a tercera federació, una jornada una mica atípica. Rubén, expliquem el partit gris del Badalona contra el Vilassar de Mar, on el Vilassar va jugar el seu partit i se'n va sortir amb la seva contra un Badalona que no va estar bé ni en el tram ofensiu, tant en la primera part com la segona, i els de Pedro Dólera, que estan líders una jornada més, però el Manresa, que ja els han patat a punts i estan molt pendents dels que fan els del Bages. Expliquem la victòria per 2-0 del Manresa contra l'Europa B, gols d'Aleix Díaz al 18 i de Moja Esarfani, el jugador han passat a la cantera Perica, al 46, que donava 3 punts vitals als de Sergi Trullàs, un equip en una dinàmica excel·lent. O sigui, són 7 partits sense perdre, Aleix, que ja són molts, però són 7 partits consecutius amb la porteria a 0 del Manresa. O sigui, el moment de forma és espectacular, tenen una plantilla que dona goig, juguen molt bé. És que juguen molt bé. I és el tapat. És el tapat, però cada vegada ja s'està destapant, i a Manresa que és probable que passin coses d'aquí a un temps. Expliquem ara també una victòria molt sorprenent del Mollerussa al camp del Cornellà, que van remuntar,
que com si fos poca cosa, es van avançar els locals amb un gol de Tomàs Peñalba al 43. Molt protestat, aquell gol. Sí, perquè és una mica fantasma, molt complicat de veure. Sí. Pol Canillo, que empatava el partit, i ja al 97, amb el Cornellà volcat en atac, Correcalles, Òscar Dueso, que amb un 2 contra 1 contra la defensa del Cornellà, va sentenciar el partit 1-2 al 97 i 3 punts importantíssims pel Mulle. I primera victòria fora de casa, que es diu ràpid i inclús amb remuntada. Victòria sorprenent també de la Grama, al camp de l'Hospitalet. Un Hospitalet que no acaba de donar amb la tecla. S'avançaven els visitants amb un gol d'Ignasi Barona, ho empatava, el de sempre. Ignasi Quer, un golàs, com se gira, com aprofita el cos. És que aviat estarà a Primera Federació, mira el que et dic, Aleix. I després la Grama, que no donava el seu braç a torcer, i un gol d'Ivan Julián, i el tercer definitiu de Roger Peris, 1-3, i l'Hospitalet que segueix sense donar amb la tecla. El Cerdanyola va guanyar per 1-0 al Vilanova i la Geltrú, un partit amb 2 targetes vermelles, i Sánchez, que va donar els 3 punts als del Vallès. Un Sánchez, recordem que és propietat del Vilanova i la Geltrú, està jugant cedit amb el Cerdanyola i va fer el gol de la victòria. Per tant, jugador tenint en compte també. Victòria de la Montanyesa 2-1 contra l'Escala. Primer va marcar Rosales pels de Nou Barris, va ampliar avantatges Jonathan Linares, un jugador bastant interessant, i després Xevi Germán, que posa una mica l'all al cos pels de la Monta, però 2-1 final, i molt bona dinàmica de la Monta, que suma 13 punts dels últims 15. I el Nou Barris, que ja comencen a somiar en el play-off, per tant seria molt divertit un play-off de la Monta, no, Rubén? Ens animaríem al Nou Barris, aniríem de cap. De cap. I també hem d'explicar una tràgica derrota del Lleida per 3-0 contra el club de futbol Peralada. Es van avançar els locals amb un gol de Romero al 66, una obra d'art del central Gallardo de Xilena, que sentenciava el partit, i Mamadou Ba al 76, que sentenciava encara més el partit pels gironins, que s'acosten cada vegada més a les posicions de play-off. I un Lleida que continua cuer a la taula, i aquest dissabte té una final contra el Cerdanyola. Canvidalet 4, Sant Cristóbal 1. Aquí va ser el partit dels gols. Ràpida expulsió al minut 8 d'un del Sant Cristóbal, mort Diop, i després gol de Michel Owono, el capità, just en la jugada posterior. Ho empatava 6è al minut 19, però després vendaval de gols, el segon, el tercer i el quart definitiu. Victòria pel Canvidalet, que això fa que el Sant Cristóbal no guanyi des de fa 7 partits. I tanquem el resumen de Tercera Federació amb el derbi d'Osona entre la Unió Esportiva Vic i la Fundació Esportiva Atona. Victòria dels visitants de l'equip de Raúl Pajes, van avançar amb un gol de Marc Roquet, García, que sentenciava al 66, i el Vic, que no va llançar la tovallola, va trobar premi al 89 amb un gol de Manel Martínez, però que va ser insuficient, i el derbi que se l'emporta el Tona. Bé, el Tona, que torna a guanyar 3 setmanes després. Classificació ràpidament, Aleix, Badalona primer amb 49 punts, empatat però amb el Manresa, el Cornellà, que en té 45, el Vilanova i la Geltrú 39, i tanca el play-off l'Escala amb 38. Ben a propet està l'Hospitalet, està el Peralada, està la Monta, que somia amb un possible play-off, i a la zona baixa està Lleida, última a la taula amb 21, empatat amb la Unió Esportiva Vic. El Vilassar de Mar, que s'ha complicat la vida amb 25 punts, i ja amb 26 està el Cerdanyola, i amb 27 triple empat a equips Sant Cristóbal, Europa B i Mollerussa. No va haver futbol femení, així que Aleix, saltem al radar del sense pròrrogues. Aquesta setmana portem a Jonathan Linares, el jugador de la Montanyesa, un autèntic portem físic, un molt bon jugador, amb arribada fins a línia de fons, bona centrada, molt físic, velocitat, dribbling, arriba a fer gols fins i tot, perquè aquest cap de setmana va marcar a l'Escala. Un jugador molt interessant, molt intens. A mi és aquest perfil de futbolista que m'agrada molt, perquè la intensitat no la negocia mai en Jonathan. I és més, aprofito per dir també que si jo fos un extrem, no m'agradaria trobar-me'l mai, perquè és un d'aquests tios que serà guerrer, serà pesat al camp i estarà tot el rato damunt teu, així que el bo de Jonathan Linares, que està guanyant una bona temporada, ja suma 3 gols, l'any passat en va fer 5,
i 25 anys, veurem molt com jove. acaba la temporada, perquè sí, 25 anys. Si la munta va bé, també és gràcies al Jonathan. Cuidado amb el bo d'en Jonathan. I parlem d'Aleix Díaz, el mitjapunta que ens està enamorant, Aleix. Mitjapunta del Manresa, format a la cantera del Gimnàstic de Manresa, ha passat pel primer equip Manresa, pel Vilafranca, també ha estat una temporada al Vilassar de Mar i després d'estar a aquests dos equips doncs ha tornat al Manresa, on la temporada passada va fer 3 gols, però és que aquest any està trobant la seva faceta més golejadora, està madurant futbolísticament, recordem, 26 anys, ja acumula 7 gols i unes quantes assistències, juga molt bé. Són xifres molt bones, que si el Manresa està acumulant aquesta bona dinàmica és perquè al mig del camp, a la zona ofensiva i a la defensa, s'ha muntat un triangle, molta creació, i aquest tio que té molta llibertat és un gran futbolista, que si el Manresa no puja, els equips de segona federació hauran d'estar molt i molt atents. Comencem amb els premis sense pròrrogues. L'MVP de la jornada, Aleix, per qui és? És per Agustín Coixa, que amb 45 minuts va tenir suficient per fer 2 gols i donar 3 punts a l'equip arlequinat, que els mantenen líders una jornada més, i el bo d'Agustín Coixa, que s'està consolidant com un killer de primera ref. I l'Hèrcules no el volien. Bueno, aquí qui no té vista no... El gol de la jornada se l'emporta Carles Gallardo, el central del Peralada, després del seu autèntic golàs de xilena per fer el segon, per fer pujar el segon al marcador contra el Lleida en el partit en què els de Jordi Cortés van perdre per 3-0. Un autèntic golàs, Aleix, com la palma de primeres. Sí, sí. Que... Només ens els fan a nosaltres, aquests gols. És increïble. Sí. Bueno, tenim aquesta mala sort. El millor desplaçament, Aleix, per qui és? És per la Unió Esportiva Sant Andreu, fidel sempre amb l'equip, més ara amb la victòria, que l'equip està on fire. Desplaçament molt a prop, perquè de Sant Andreu a Sant Adrià del Besòs. I atractiu també, perquè sempre et deixen sempre aquella graderia per tu. No sé si, crec que van posar la venda d'entrades unes 190, se van esgotar, i hi havia algú també del Sant Andreu a tribuna, així que no van parar d'animar, van fer que el seu equip pogués remuntar, per amb ells que va el millor desplaçament. Partit de la jornada, perquè tenim derbi català, Rubén, Nàstic, Sabadell. T'envalentones amb un resultat o què? Doncs sí, siguem en Valentono. Recordem, divendres, es juga divendres aquest partit a 8:45 de la nit. Doncs primer partit de Pablo Alfaro. És complicat. El Sabadell arriba bé. Jo crec que pacte entre cavallers. T'anava a dir el mateix. A veure, dispara. I un empat. A quan? A la primera volta va ser 0-0. Esperem algun golet, sí, no? Per donar-li més xitxa, va, 2-2, vinga. 2-2, va, perfecte, perquè una va dir 1-1. Per tant, també nosaltres també fem un pacte de cavallers amb aquest resultat. 2-2, 1-1. Comentaris. Ja ho sabeu, que la setmana passada van encertar bastant del Sabadell. Ara t'has d'esperar perquè no està la samarreta. Però bueno, no ho tallo, eh? No. Més que res, perquè si no l'àudio és una liada. I portem a l'Eix. Vinga, va, Aleix, porta'm la samarreta d'aquest 20è... Sí, torna a començar, bro. I vinga, Aleix, va, porta'm ja la samarreta d'aquest 20è capítol del Sense Pròrrogues. Va, doncs portem d'un equip espanyol, ens n'anem fins a terres andaluses i portem la del Sevilla Club de Futbol, que està passant una situació molt i molt delicada perquè els resultats, l'equip i la directiva no donen per més, és un autèntic martiri. Per tant, si algú d'aquí ens està veient que sigui del Sevilla, li enviem una forta abraçada a un club històric amb el qual jo simpatitzo bastant, doncs em fa molta llàstima la situació que estan vivint. A mi tampoc és sant de la meva devoció, però l'himne sí que és cert que m'agrada bastant des de que jo era bastant petit, i si era allà, que vull veure el jugador jo que fer un petit incís, és que jo les Europa League del Sevilla les vaig viure molt. Que tornin aquests parxes. Sí. I a darrere que tenim a Víctor Machín Vitolo. Vitolo, amb el número 20 del Sevilla, aquí representant una setmana més al Sense Pròrrogues. Ens escoltem. Has arribat just, no te preocupis.